Aquesta línia consisteix en veure com l'ús quotidià de la tecnologia provoca o pot provocar una escletxa digital en les generacions actuals i les futures, i com a la vegada l'ús d'aquesta tecnologia també pot compensar algunes situacions socials desafavorides o pot facilitar l'accés a la participació social en col·lectius que tenen algun tipus de discapacitat. Crec que aquesta és una de les línies que pot ajudar moltíssim a definir l'estat de la situació en la que es troba la tecnologia i l'educació en el moment actual, perquè hi ha moltíssimes persones que gràcies a aquestes eines podran aconseguir progressar tant a nivell personal com a nivell laboral. Les persones que formen part d'aquest equip, del nostre grup de treball, crec que donaran un ventall molt complet, perquè són persones que treballen des de perspectives molt diferents des de fa molt de temps en aquest àmbit. Hi ha persones d'institucions tan importants com la UNESCO, com persones que són exministres d'Educació, persones que porten una trajectòria de recerca molt important des de fa molt temps al voltant d'aquesta línia temàtica, persones que estan treballant en el camp concretament de l'ensenyament i en aquest sentit del que és el dia a dia de l'ús d'aquestes eines amb els infants, i persones que estan treballant des del punt de vista del que seria el camp extraescolar i àmbits no formals. Integro el equipo que trabaja en la línea número 10 sobre el impacto de las tecnologías en la inclusión y la cohesión social. Y estamos en ese sentido trabajando en el análisis de las potencialidades que tienen las tecnologías para promover procesos de construcción de sociedades más justas. Una sociedad que incluye a todos, que tiene niveles altos de cohesión social, significa que tiene altos niveles de justicia. Las tecnologías de la información y la comunicación pueden promover, pueden ayudar en estos procesos, como también pueden generar más exclusión, nuevas formas de desigualdad, nuevas formas de discriminación. El que hagan una cosa u otra no depende de las tecnologías en sí mismas, sino del proyecto político y social y educativo en el cual incluyamos a estas tecnologías y las usemos con ese propósito. El documento que se está preparando y los proyectos y las líneas de análisis van en este sentido.